Asco ha estat testimoni d'una captura impressionant al riu Ebre i és que dos pescadors han aconseguit atrapar un silur de 2,55 metres, només 17 centímetres menys que l'exemplar més gran pescat mai a l'estat espanyol. Els asconencs Jordi Troiano i Mario Borrell són aficionats a la pesca des de ben petits, però la fita de dimecres a la nit difícilment la podran oblidar. El moment culminant de la captura va ser pels vols de les 2 de la matinada, després d'una batalla de més d'una hora per poder fer-se amb l'animal. Tot i que va ser Jordi qui el va pescar, va ser necessària l'ajuda dels dos per a l'èxit. La captura va tenir lloc al revolt de l'Ebre al seu pas per Ascó, just aigües avall de la capelleta del Carme i a sota del que es coneix com el Malpàs. Les mides del silur es fereixen, 2,55 metres i més de 100 quilograms, tot i que no van poder-lo pesar amb exactitud i és que fins i tot entre tres persones no van aconseguir aixecar-lo completament. Les imatges sorprenen. Segons expliquen aquests dos pescadors, ara és molt bona època, ja que el silur està molt actiu amb la fresa o la posta dels ous de la carpa, un àpat inclòs dins el menú d'aquest peix. Tot i això, no s'esperaven pescar aquest exemplar tan espectacular. El silur no és una espècie autòctona del territori. De fet, va ser introduït amb finalitats de pesca esportiva a finals de la dècada dels 70. La seva exponencial reproducció s'ha convertit en una greu amenaça per a les espècies autòctones i per això està considerada com una espècie exòtica invasora.